Amplia la línia 1 del metro des del barri del Fondo fins als barris padronins de Montigalà, Lloreda i Sant Cris és una de les prioritats del PSC durant els propers anys. El candidat Jordi Serra ha recordat que fer arribar el metro a aquests barris no suposa una gran inversió econòmica perquè les obres no cal fer-les amb tuneladora. Serra ha anunciat que aquestes obres es poden fer a cel obert. Jo crec que s'ha de ser realista i en aquests moments de, diguem, de penúries de tots els governs, fem un primer tram. Portem aquest metro no fins amb tuneladora, que és un projecte caríssim, sinó fem un primer tram. Creuem Santa Coloma, entrem a Badalona i portem-lo a Lloreda, Sant Crist i a Montigalà. És una estació sense tuneladora, a cel obert. Només val 250 milions, dic només, però comparat amb l'altre és molt. Uh-huh. Està pressupostat, està posat al Diari Oficial de la Generalitat. Nosaltres ja hem fet al·legacions al govern de la Generalitat anterior. És un projecte que només s'ha d'agafar, fer el projecte constructiu, treure la licitació i començar-lo. Jordi Serra ha reconegut que allargar la línia 2 des de Pompeu Fabra fins als barris nord de Badalona és un projecte a llarg termini, sobretot per l'alt cost econòmic i per la dificultat de fer aquestes obres al centre de la ciutat. Dir que el metro arribarà a Canyador o no sé què, mira, si arriba millor, però fem les coses amb criteri. Sobretot això ho saps quan governes, perquè a sobre el paper ho aguanta tot i pots fer línies de metro fins a la Conxinxina, si vols. Però escolti, siguem pràctics en aquests moments que les coses van com van. Portem-lo a Llafià, a Lloreda, Montigalà, que són 40.000 persones. Serra ha recordat que durant aquest mandat a Badalona han entrat en funcionament 4 noves estacions a metro. Les estacions al Gorg, la Salut i Llafià de la línia 10 de color blau fosc, que comunica amb la Sagrera a Barcelona, i l'estació de Pompeu Fabra de la línia 2, la Lila, que arriba a la plaça Pompeu Fabra, en ple centre de Badalona, obert al públic recentment amb 20.000 metres quadrats de superfície.